El Bruc. A Pau Norres, vols dir que... Barcelona. Con 960 kilos y vamos a hacer un caminillo. Privado, protocolo, camión. Cuarta, quinta, depende. Subiendo de Igualada, tengo que acabar de subir en cuarta y a 80 kilómetros. En cuarta y ahora viene una bajadita acabada de una curva de izquierdas y bajaremos en cuarta. Una vez era bajo en quinta y a 100 o así, porque en cuarta y bueno, pues intentar no frenar. Ya suelto. Un poco subido. Freno, que está acelerando demasiado. Freno otro poco, que está subiendo demasiado de revoluciones. Dejo planear. Cuidado porque hay rampas suaves pero que aceleran el cacharrín. Sí.
sí domino mejor el coche en la curva, que hago menos recorrido. Hace rato que no piso hacia dónde va, por el peso y demás, va sentint inercia. És veritat que hi ha aquesta mesura i aquesta contenció del PSOE que pot fer pensar que salven una mica els mobles per si a última hora hi ha un canvi o hi ha... Dios profesional de energía a tu negocio. Precios y condiciones únicas. Que te calles. Però sí que la narrativa, com a mínim, crec que hauríem de convenir que s'ha començat. En aquests casos, qui més calla fa la sensació que és qui més està treballant perquè hi hagi un acord i en aquest sentit, clar, tens un PSOE que dins d'un ordre calla bastant, com a mínim els casos que estan implicats en la posició i els univers de Junts, que també està, que sembla, escolta, per l'arbust de l'oest quan et gires i veus el silenci. I llavors, com que són les peces més implicades o més determinants en què això surti o no surti bé, per ells... Quarta! És indicatiu aquest silenci, és una mica com diu el que deia el Rivera, que no es conxa com el silenci. Doncs aquests silencis parlen també, en certa manera. I ara, sí que és veritat que en paral·lel no cal que parlin de les grans figures perquè vagin arribant missatges. Sí que passa quinta, no? La narrativa també. En apretar el cerrador ni en flop. En canvi, que jo segueixo plantejant... A continuar. És a dir, que hi ha una part d'estratègia de propaganda i de crear estats d'ànim i d'opinió. També és una part de la seva estratègia de negociació. Jo mismo ja vaig dir, no? Veurem. El peso, pues el retino mucho menos. A 970 pesos, 960 kilos ya un peso considerable. Y cuando llevo 1.200, pues ya ni te digo. En els mateixos termes, en la mateixa amnistia, per això hi va haver junts, per exemple, amb l'independentisme. I després hi haurà la part de l'autodeterminació, que no per estar elíptica en la fase de negociació prèvia, puesto para el primero, para hacer esa curva, bueno, lo puedo hacer suavecita, pero es para cubrir de los coches que salen a la derecha. Es un problema que bueno, suelen salir bastante, si se puede, pues... Fins que això... 48 dies queden? 48, sí, em sap greu, eh? Però... Però... Està fent molta més preparació del relat el Partit Socialista que Junts, que acostumats a ser un partit que la Sòvia li aparta i on tothom fa la seva. Tenen un silenci que fa molta remor, no sé si és el silenci que deies tu de la Rivera, però que fa molta remor. Les terminals més properes al PSOE tenen molt d'interès en dir, a veure com ho explico, estamos domesticando a Puigdemont, i no paren de dir, i a mi m'agradarà molt veure com Puigdemont, o qui en nom de Puigdemont, o bé qui en nom d'ell, en un moment determinat tindrà que dir, escolti, m'ha arribat a un acord i m'ha arribat a un acord amb aquestes condicions, perquè ahir el PSOE feia arribar a tots que l'amnistia no podrà ser per la investidura, que del referèndum ja en parlarem. Jo segueixo pensant que abans de 48 dies això estarà fet, però poder en aquest sector estar en la seva institució una mica complicada, i ahir va sorprendre molt el jugandisme, que va venir aquí a dir-nos que el de l'amnistia, que ells semblaven superentusiastes, ara no estava tan clar, i aquesta
sortida allà per un costat tampoc la vaig acabar d'entendre gaire. O sigui, està fet, jo crec que sí, però crec que s'estan dedicant a complicar-se la vida. I per acabar-ho, les dades d'ahir de l'enquesta del País no tenen que generar una gran pau espiritual a l'entorn de Moncloa i de Fernández. Gairebé la meitat de la gent vol repetició electoral, una quarta part dels votants del PSOE no veuen gaire bé això de l'amnistia i dels pactes amb Junts. O sigui, bueno, si estan construint un relat, tenen feina. Sí, entre el votant socialista, el relat de la concòrdia i la reconciliació té entrada. Una altra cosa és quan és el factor Puigdemont dintre d'aquesta concòrdia i aquesta reconciliació. No? És molt probable que en els indults un votant socialista assumís que passar 4 anys a la presó, com ja van passar Oriol Junqueras i companyia, eren més que suficients per acabar passant l'octubre, però en el cas de Puigdemont, doncs, pas per la presó, diguéssim, ha sigut a Alemanya i d'una altra manera. El que costa és traslladar aquesta voluntat de pacte i aquestes converses que estan tenint negre sobre blanc. No? Jo vull recordar, amb risc de semblar l'àvia de la taula, sobretot quan miro... Hòstia, acabo de dir Machulo, que Andorra tenia que ser. Quan va haver-hi la... Tot és més barato. Tens presó fiscal... Quan va haver-hi una negociació de l'Estatut, a Catalunya... Muchos trabajan aquí, por Barcelona o la zona. Se ven muchos, que suben y bajan. Va ser el preàmbul. I era allà on s'havia pactat que Catalunya... Són 2 hores i mitja, temps... O un par de hores. I Catalunya no es va definir com una nació en el preàmbul del seu Estatut. Cuánto Barcelona, Andorra, a ver cuánto dice que hay. Defineix Catalunya com a nació, que és una cosa rocambolesca i típicament catalana. Vull dir que si ara el problema de l'amnistia era posar una llei d'amnistia, com es digui, que en teoria no s'ha de dir amnistia, és el relat de com arribes amb aquesta llei, de què va ser l'octubre. Tenim especialistes en fer giragonses, diguéssim, per definir allò d'alguna manera que sigui tolerable per tothom i contra els avenços vol treballar cap a un referèndum d'autodeterminació, com vam veure l'altre dia al Parlament. També tenim especialistes en fer girs lingüístics que ens acostin a un possible pacte. Deixa em dir que demà pas... Demà passat dijous, que és el 2 d'octubre, el RAC1 el farà Sergi Ampudio. I estarem molt contents de la desfilada del 12 d'octubre, perquè sempre és allò que hi havia un programa que es deia... Mira, que hi havia l'aplausòmetre. Ah, sí. Hi havia l'aplausòmetre. Allò del cap arròs, no, era? Ja està, comencem això al trivia. A partir de data comencem això al trivia. Perquè com es diu aquell programa que... El Fòria. Però és que ho dius per la pitada del rei. Bueno, aquí hi ha una hora. Jordi Estadella va fer el dia de
hasta aquí puedo leer. Un abrazo. I signades per ell. I en vez de donar el recordatori a la Iglesia, donaven aquestes targetes de l'Unió. És molt gran, això. Sí, sí. Un home molt gran. És molt gran. Un tipus... Increïble. Bueno, escolta... Quarta i me vull d'aquí. Moltes gràcies. Jordi, per favor. Passes el llibre? No, encara no. Ets molt fan del Sergi Pàmies? Molt. Saps què passa? Em fa poc que no m'agradi. No és una excusa, eh? El llibre o ell? El llibre, eh? Ah. Sembla fantàstic. El llibre a mi m'ha encantat, eh, t'he de dir. Sí. Sí, i després del tema... Ah, ell entra en una nova fase, però no, ja fa temps que l'està en aquesta fase, però que us sorprèn molt, que és que els que el coneixem és una pista per intentar preguntar-li coses que afecten a la seva més pròpia intimitat i que no t'atreveixen a preguntar. I que no respondrà. Ah, bueno, i que no respondrà. Quan dic intimitat vull dir que hi ha coses, per exemple, l'últim capítol, és que, clar, a mi em passa una cosa, que és que us passa a vosaltres. Jo el llibre el vaig llegir l'estiu. Per tant, i ara em recordava. És que ara ja em recordava. Llavors, clar, he hagut de revisar-lo, les coses. L'últim capítol, que és... Tot el que diu és veritat. La relació amb els fills. No. L'últim conte és ell que agafa el cotxe. Agafa el cotxe, que és un cotxe lliure, i el cotxe... I ell diu tot el que és... Sergi Pàmies. Però li puc preguntar amb ell si ho ha de dir ell. Ell diu, en el conte diu que és diabètic. Jo li preguntaré, és veritat que és diabètic? I si diu la veritat o no diu la veritat, es converteix en relat, es converteix en ficció. Per tant, és una entrevista molt complicada. Molt complicada. Ell ha tingut una evolució molt bonica amb els anys en què ha passat de l'exercici d'estil de la primera època a una... Això que dius, esbudellar-se ell personalment o parlar més de la seva història personal, quan parla, per exemple, de la relació amb els pares, de les seves relacions sentimentals, en què com a escriptor li ha aflorat una sensibilitat que realment torba molt i és fantàstica com a lector, especialment si l'ha seguit durant molts anys. I hi ha dos contes extraordinaris en què per mi, en un cas, per la banda sentimental, que és un conte que es diu Bonus Track, del penúltim llibre de l'Arnau Botella Verdina, que és una cosa realment fantàstica, i un altre que és, per la banda familiar, que es diu El Nínxol, que explica com ell, fill de comunistes, diguem-ne, es troba amb la ironia que al cap dels anys la seva primera propietat és la làpida del seu pare i dels germans del seu pare. En aquest parla molt de la mare. I és... Segueix insistint bastant en la figura de la mare, i és bastant interessant. És que això està com psicoanalitzant. L'autor, tot els seus llibres. Però no ho fa ell. Tu queda't amb mi, perquè això repassarem el passat i el passat es queda molt poc, el vol conèixer. Jo sí, gent que el conec. Massa i tot. I es pot conèixer massa i tot el Pàmies pel capítol? No, el Sergi Pàmies. El capítol de Montalbán, en què passen tot un trajecte en autobús, l'un a la punta i l'altre a l'últim, en d'allò gairebé sense parlar-se, a Barcelona o em sembla que és Montreal. Jo crec que és la persona que... És molt indicatiu d'una timidesa. Que expliqui l'anècdota que podem conèixer i explicar moltes vegades del seu sopar amb Polanski. Ell és un... De debò, eh? És una persona extraordinària amb tota la definició de la paraula extraordinària. Sí, ho és. O sigui, està més enllà del que és... Està parlant d'intel·ligència, de saber aconsellar... Ja que és una persona que et canvia el criteri amb una facilitat que fa fàstic. Sí, sí. O sigui, canvia, és a dir, tu veus això, o sigui, ell fa una cosa que és bestial. Tu agafes aquesta ampolla i dius, aquesta ampolla d'aigua li falta dos dits d'aigua. I el Sergi diu que està plena. Tu dius, no està plena, és que falten dues aigües. I marxes, abraçant-te'l i dient-li, hòstia, que xula de l'aigua. Si et convenç d'una cosa que tu saps que no és veritat, però et convenç. I dius, bueno, però escolta'm... I això és Sergi Pàmies. Això és Sergi Pàmies. És a dir, i a més... Bé, és bo. Ara com vinc, tu, això. Treballar amb el Sergi, que és una de les coses més meravelloses que et pot passar, perquè és un tio més seriós i impossible, però si et pot passar alguna cosa millor és haver de treballar amb el tàndem Sergi Pàmies, Quim Monzó. El Sergi se'n recordarà, però en una campanya electoral que la memòria va decidir que les entrevistes a les eleccions les fessin ells mano a mano, i va ser la cosa
més estressant que he fet a la meva vida, però més enriquidora que he fet a la meva vida, amb aquesta parella conjunta, que van acabar amb el meu mòbil en 15 dies. Però la sensació de que estaves llegint i sentint i treballant amb entrevistes que havien fet persones que arribaven allà i l'entrevistador el convencien de que l'ampolla estava plena, malgrat no estava plena, és una meravella. I ara que dius lo de l'ampolla, crec que al final de la sèrie d'entrevistes el Sergi va fer un article sobre les ampolles d'aigua que es van anar trobant a totes les entrevistes. Sí, efectivament. No, que no em quedo perquè he d'anar a treballar, d'anar a saludar la portaveu del govern, però... Cap a la platja? Sí, molt bé. Ah, però quina hora és la roba, Roger? Ara, que realment porten anys i anys fent una secció absolutament antològica els dimarts del cinema i quan abans encara... No, això em recordo amb el... Jo em recordo quan el Sergi va fer una cosa a Catalunya Ràdio que es deia que ho feia el que es deia el Museu de Frases Antològiques. Portava el programa, no ho digués a ningú, portava una frase. I que és absurd el que es deia el futbol i jo que ho realitzava fent per banda. I això em recordo molt que no sé quan tenia el tema aquí, que aquí no se'l feia d'on. I el seu gran, la gran preocupació de l'Ombudsman era que potser no tenia preguntes de la gent. Llavors el primer dia vam rebre tots i tres mails. El primer, efectivament, el primer mail que va llegir va començar a fer poc i els terrors d'Déu va de puta por. I llavors el 2 i el 3 es van quedar allà. Llavors, bueno, és que no rebré mails, és que no rebré mails. El següent ja en tenia 20. Però va acabar la temporada, no ho fes així, perquè és que era impossible, perquè se'n van. Tots dos tenen aquesta gràcia d'anar-se'n, d'estalar-hi, això és meravellós, només poden fer-ho gent amb aquest punt de generalitat. Escolta, que anem acabant? Vinga, a l'ampli. Vinga, a l'ampli. Vols tirar tota la música? No, no, no. Espera, han acabat encara les de coll, tranquils. Això ho faré cobrant. Molt bé, a mi no em cobra res, eh? A veure, diríem que ha estat la tertúlia de les comparatives. Tenim en Salemergui, que ens parlava de l'atac de Hamas de dissabte, que ens deia estar com un 11S a Pearl Harbor, o bé l'atac de Múnich als Jocs Olímpics. Després tindríem en Toni Aire una altra comparativa. Ha dit que Junts és com l'arbús del Far West per aquest silenci sobre la investidura de Pedro Sánchez. Després tindríem en Basté, que ha dit que en Xavier Bundó ja és l'apuntador del món a RAC1. I una última comparativa indirecta en aquesta tertúlia, que és la mare d'en Toni Aire, que diu que és l'àngel de la mort perquè a tothom qui entrevista mor. Ai, calli, no, això era fa molts anys. A mi no, que va dir, en fi, aquest seria el rànquing de comparacions d'una tertúlia que hem començat parlant de les imatges d'aquesta massacre de dissabte perpetrada per Hamas. Tot veu que ha dit que semblen com les d'un videojoc. En Joan, que ha dit que el fet que hi hagués un festival prop de la Franja de Gaza demostra que hi havia una sensació de seguretat a Israel que havia augmentat en els darrers anys. No et veu que aquí li ha dit és que els israelians són pioners en temes militars i també de tecnologia i que semblava que el conflicte estigués una mica en stand-by. L'Aire, que ha dit que hi ha una guerra sobre el terreny i una guerra psicològica, ara a les xarxes socials, i que genera aquest efecte entre l'opinió pública i que això forma part de la guerra per mantenir aquesta idea de domini. Aquí hem parlat també amb l'Albert Lloreta, que ens ha dit que les xarxes amplien la informació abans, ara això ja no està passant. De fet, ha dit que si vols pensar o discutir, no hi vagis a les xarxes socials. La Isabel, que diu que les plataformes han trencat la dinàmica de ser filtre polític, i també ha afegit que ni el que ha fet Hamas és justificable, però tampoc el que ha fet Israel durant molts anys. De fet, ha dit que Hamas ara alimenta un clima de terror. I també Antoni Aire, com a bon espim doctor, que ens ha explicat que això de les paraules del ministre de Defensa, parlant dels tractarem com animals humans, que forma part de la deshumanització, no, de l'adversari, i que és un clàssic, has dit, vaja. Hem escoltat també el testimoni, déu-n'hi-do, del Nif Dandi, que vivia a 2 quilòmetres de la Franja, que es va haver de tancar durant 8 hores en aquella habitació 3x3, en l'habitació refugi. Em quedo amb una frase que ha dit ell: com un hombre se acostumbra a vivir bajo mis
domiciles en un país liberal. Locura total, ha dit. I després hem parlat de l'amnistia, l'odio que s'està preparant la narrativa, que la mesura i la contenció del PSOE fa pensar que potser salvarem els mobles si cal per a possibles imprevistos. Antoni Aire, que aquí ha parlat això de l'arbust del Far West que s'ha convertit Junts per Catalunya. En Joan López Alegre, que ha dit que el PSOE i el Keith Rumrum de Estamos domesticando a Puigdemont, i l'Aire li deia, no sé si és una bona frase negociadora, i la Isabel, que ens ha recordat que si el problema de la llei d'amnistia és el relat o la narrativa de com hi hem arribat, aquí tenim grans especialistes en fer giragonses. I ara sí, jo et pou, ha arribat el teu moment, saps que a mi m'agrada molt cantar, no? És aquest acorralament. No, no, acorralament no. Tu has dit que t'agradava molt la sintonia del Perquè de tot plegat, la de... Oriol, sisplau, com que l'has tarelejat i que t'has tertúlia no ho donen la publicitat, vinga, va, va, jo t'ajudo. Sabia que era toc, però TDA no. Però no TDA, i a més és bestial perquè és molt fàcil descobrir si un TDA és TDA, si va a saber amb una psicòloga o un psicòleg, i dius, fem les proves. I la prova és de les coses més senzilles del món. Però no te les he explicat ara, però és a dir, jo recordo que anava acompanyat i era... És un exemple absurd, no és això. Però t'ho imagina't que 2, 4, 6, 8, i tothom diu 10. Doncs jo em quedava allà. I clar, quina vergonya deia, un dia anem allà. Què? Estàs fent com a nou. Què passa? Veus que és Déu? No, què passa? Tranquil, deixa'l. Següent. Blanc, negre, blanc, negre. Negre, blanc, negre, blanc. Molt fàcil. I per això sempre dic, aquella gent que... I a més, és que és molt fàcil. Després, en el meu cas, em van medicar, prens una pastilla i et trobes... No és que et trobi perillós, no m'ho trobo malament. És a dir, el que et fa és que t'endreça una mica més. No és calmar, és endreçar. I clar, les dades que han sortit avui són molt preocupants. El 50% de la gent jove ha passat en algun moment a suïcidar-se. Són molt preocupants. I jo crec que hi ha una cosa que sempre dic que és molt important a la vida, que és saber-se explicar, saber-se comunicar i trobar la gent adequada en cada moment per poder explicar coses. Que no fa falta que siguin ni el teu germà ni els teus pares, potser sí, però poden ser amics, amigues, un que passa per allà. És igual, és verbalitzar-ho. La clau de tot és verbalitzar-ho. I no tenir-ho allà dins, perquè hi ha vegades que dius, hosti, jo em llevo molts dies, molts. Però molts vol dir molts, que em llevo, que dic... Bueno, llavors aquelles hores, com pots entendre, no hi ha cap dia que ets llevis feliç, ni un. Però hi ha dies que dic, és que quina infelicitat, quin desastre. Però clar, lleves a tutxes, i llavors fas... I és molt important, i saber envoltar-se de gent, com a mi em passa amb l'equip del Monarrego, que va ser la mar de bé, que ens ho dàstim. Molts, això t'ajuda molt. Per tant, és molt important saber-se embolicar amb gent, saber-se embolicar amb gent que t'ajudi. I si has de demanar ajuda, demana ajuda. El que has fet ara, parlar-ho. Clar, verbalitzar-ho, si no passa res. Si és que a més hi ha vegades que tu, la gent que està al teu voltant, tot el teu problema es veu com una xorrada. Però tu no ho veus com una xorrada, per tu és pujar a l'Everest. Bueno, sempre trobaràs algú que t'ajudarà a pujar a l'Everest. O que t'ajudarà a baixar-te a l'Everest. I que no dirà, no, home, no, que no n'hi ha per tant, home, que no n'hi ha per tant. Calma. No, no, tu estàs pujant a l'Everest i veus allò que és l'Everest. Però hi haurà algú que t'ajudarà i sempre hi ha gent disposada a ajudar-te. Gran, en alguns casos. Això hauria de fer-ho a la sanitat pública, deixa'm que ho digui, però ara fer-ho a la sanitat pública és que et donin hora fins aquí 3 mesos. Per tant, això acabarà com sempre, com aquella senyora que va trobar l'altre dia que s'havia gastat, no sé què. 60.000 euros. Per cuidar un TCA, per cuidar la seva filla, un TCA, 60.000 euros. Va haver d'hipotecar. Tu també, Déu-n'hi-do. Sí, no, em segueixo gastant.
11 i un minut. Vinga, va, va. Mira, que va per a Mercabarna. Estava oyendo eso y pensando en mis cosas. A la lluita contra la salut mental. Avui, a les 12, entre tu i jo no en fem un, que és una obra de teatre que fa el Teatre Eòlia, en Quim Gisorgas, un actor que té discapacitat i que avui ens ve a parlar aquí amb la directora de l'obra, que és l'Esther Nadal. Però abans... Què? Que jo no sé si sabeu què heu de fer per començar pagaments per la vostra energia, si sou clients de Naturgy. Doncs mira, si sou clients de Naturgy, no feia absolutament res. Perquè Naturgy ja ha baixat més d'un 30% del preu del quilowatt-hora a 1,5 milió de clients. Per tant, si encara no sou clients de Naturgy, l'únic que heu de fer és trucar al 933-1199. 933-1199. I per tant, no espereu més i passeu-vos a la tranquil·litat amb Naturgy. Rebo un missatge de Patricia Plaja que diu, tranquil, pot pou, ara pots arribar més tard. Pareu? És broma, és broma, és broma. Gràcies i fins la setmana que ve a tots. Aquí us mencers i pàmies al món arreu. El per què de tot plegat. Banc Sabadell que ofert el per què de tot plegat. Sabadell, necessites un banc? Si una part de tu vol estrenar casa ja, però l'altra necessita entendre bé la hipoteca... Tal com batut, la hipoteca fixa o variable? Hipoteca amb tot Banc Sabadell, amb l'agilitat d'un banc online i amb els especialistes d'un banc expert. Calcula la teva quota a banksabadell.com/hipoteques o a les nostres oficines. Sabadell, necessites un banc? RAC 1. La nostra ciutat arriba al Teatre Lliure. 15 intèrprets en escena ens conviden a conèixer les vides de dues famílies del poble de Grover's Corners, a New Hampshire. La nostra ciutat, del conegut dramaturg nord-americà Thornton Wilder i dirigit per Ferran Utzet. 12 anys d'alegries, tristeses, il·lusions i tragèdies. Fins al 12 de novembre a la sala Fabià Puigcerdé. Compra d'entrades al web del Lliure. Un lingot d'or, or amb diamants, joies d'or, or de 24 quirats, monedes d'or. Qui té or, té un tresor. I a Criso el valorem més que ningú. Vine i comprova-ho. Criso, a carrer València 256. Especialistes en la compra d'or, rellotges de gamma alta i diamants. Joder, imbècil de sempre. Putos de Amazon. A la plaça del Castell, 10 productors de tot Catalunya, música en directe, DJ, food trucks, activitats familiars i una trobada de scooters. Dotzena fira de cervesa artesana de Torredembarra. Informa't al turisme torredembarra.cat. Te quedas en coche en 4 días, porque va a desmontar el dente y aparte que no se puede hacer. Atenció a tots els de la diversió. Arriba per primera vegada a Europa el parc inflable més gran del món, Funbox. Més de 4.000 metres quadrats i 90 minuts de salts i pujaria desafiant la gravetat. Una experiència per totes les edats. A partir del 12 d'octubre al centre comercial Westfield La Maquinista. Entrades ja de venda a fanbox.com. T'atreveixes a divertir. M'ha perdido este... Bueno, es de fuera, ¿eh? Yo es de Inglaterra. Vespre a la bassa d'Ules o l'immenso de la branda del cercle. El tipo d'este... Bones de tardor. Respira pura naturalesa. UK, sí, United Kingdom. L'essència dels Pirineus. Que aquí hay un Amazon y son unos hijos de la grandísima. Todos son sudamericanos, así, pero les dice algo y dicen... Mario Marull, Marc Bosch i Clara de Ramon protagonitzen una cibercomèdia familiar que viatja en el temps. Als anys 70, el món s'ensenyava el compàs de All You Need Is Love, però segur que era amor l'únic que necessitaven? A partir del 15 d'octubre... Jo també em passé a esa època, però decidí evolucionar. Esto creo que no van a evolucionar. Les teves entrades a la villarroel.cat i promentrada.com. Omple de vida els teus espais interiors amb Catalana de Toldos. Cortines que combinen a la perfecció, bellesa, funcionalitat i estil. Tenim un ampli catàleg amb un gran ventall d'opcions. Bueno, però jo m'ho llavo, crec que tengo sabes. Jo sempre he de ser por los codos, porque hay una deuda de civil, y a veces enseñan papeles y nada.